Moltes gràcies, alcaldessa. Benvolguts sitgetans i sitgetanes. En primer lloc, vull donar les gràcies a tots els professionals i els mitjans de comunicació que avui ens acompanyen al plenari i a totes les persones que ens segueixen en directe i les que estan avui al Mercat Vell. Avui per nosaltres és el dia dels agraïments, les empaties i dels somriures, però també és el dia de deixar clar que a pesar de les negatives, dels sectarismes i les deixadesses hem volgut i hem hagut d'estar forts. Sí, forts. Forts per fer-nos sentir humiliats i amenaçats en aquest procés de negociacions prèvies al dia d'avui. El que ens ha portat encara a estar més convençuts de les nostres conviccions, reiterar-nos en fugir de les antigues pràctiques polítiques, mesquines, de pressió, perquè volem construir una nova política basada a la decència i amb el treball. Us volem explicar què ens ha portat a prendre la decisió de votar avui a la senyora Aurora Carbonell i la senyora Carmen Gasulla. Passades les eleccions, ens van posar a disposició de la candidata, la senyora Mònica Gallardo, de Junts, a la seu del seu partit, per tirar endavant un govern. Una vegada sumat al PSC i quan semblava que tot estava dat i beneït, l'aparell comissionat del Partit Socialista ens veta per raons personals, tornant a les misèries i les revenges del passat de persones que avui no estan entre nosaltres, tancant-nos la porta sense cap raonament polític. Aquesta decisió que ens sectaritza per part del Partit Socialista ens porta a prendre altres decisions perquè quedem deslliurats inicialment del pacte inicial. I és per això que cerquem altres vies d'entesa per dur aquells compromisos del nostre programa electoral que estem subjectes, obrint les portes a altres adversaris polítics amb la humilitat d'haver estat contrincants. Passen dies fins que la quadratura del cercle, que no la poden tancar per part de Junts i el Partit Socialista, i quan se n'adonen ja és massa tard. Perquè de la mateixa manera que nosaltres vàrem donar la nostra paraula a Junts i hem estat lleials, vàrem fer el mateix per l'altra banda. I per fets per Sitges, la seriositat i la paraula per nosaltres són valors i són claus. Agrair les paraules de Luismi, de esta mañana, Luismi, que han sido muy sinceras. I aquest ha estat el motiu que avui hem donat suport a un govern liderat per la senyora Aurora Carbonell i la senyora Carmen Gasulla. Molt sovint faig referència a un article dels estatuts de Fets per Sitges, a l'article justament 3, on diu: tenia la persona com a eix de la seva acció política basant-se en el progrés social, la transversalitat política, la resiliència i la cultura de l'esforç com un dels nostres objectius principals. El nostre compromís no l'entenem d'una altra manera. La cultura de l'esforç, el treball i la vocació de servei. Serà el que farem convençuts de sumar amb aquest nou projecte progressista i municipalista parlant amb tothom i buscant consensos perquè al marge de les nostres ideologies Sitges ens demana que tots els presents tinguem aquesta responsabilitat, perquè Sitges s'ho mereix. Per acabar, vull donar les gràcies a totes les persones de Fets per Sitges, persones valentes que van confiar en un nou projecte de la nostra formació, transversal, progressista i integradora, convençuts que una altra manera de fer política a Sitges és possible. M'heu acompanyat, companys, en moments difícils i en cap moment m'heu deixat sol. També agrair a les 666 persones que van dipositar la confiança en nosaltres i aquelles que han fet possible aquesta negociació, evidenciant la feblesa dels lobbies i sectors de pressió local que en recordeu que teniu noms i cognoms. Recordin que sempre els hi faltarà €1 per comprar-nos. Agrair també molt sincerament als propietaris del Parc de Mar, lloc on he treballat en aquests darrers 8 anys per fer-me sentir-me un més de la família.
A la meva família, per sempre estar al meu costat i donar-me aquell escalf quan ha convingut en moments difícils. I especialment acabant a 3 persones que avui, i tot estan al cel, sé que avui estan entre nosaltres. Un és el meu pare, l'altre és en Lluís i l'altre és en Manel Enríquez, el meu Manel. Moltes gràcies. Nacho Rubí de Fets per Sitges, un discurs absolutament contundent, dirigint-se als negociadors del PSC i separant el candidat Luis Miguel García.